Com estan? Reprenem el nostre espai de l'anàlisi després del parèntesi de la campanya electoral. I ara ja sí, amb les dades del passat diumenge sobre la taula, anem a analitzar-les de forma més assossegada. Com saben, el Partit Socialista ha estat el partit que ha guanyat les eleccions, ha pujat fins a quatre regidors i s'ha quedat amb 11 edils. Compromís més gandia unida, ha baixat un regidor, s'ha quedat amb quatre edils. El Partit Popular ha perdut tres regidors, s'ha passat de 12 a 9 i Ciutadans ha mantingut aquest regidor que tenia els tenim així avui, els representants d'aquests partits polítics. Vaig a presentar-los. José Manuel Prieto, pel Partit Socialista de Gandia. Benvingut. Gràcies, Marina. Eh, Josep Alandete, per Compromís Més Gandia Unida. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Vicent Gregori, per el Partit Popular de Gandia. Benvingut. Hola, gràcies per convidar-nos. Pascal Renault, per Ciutadans Gandia. Benvingut. Hola, Marina. Comence amb el senyor Prieto. M'agradaria un poc analitzar aquestes paraules de, de la candidata socialista i pròxima mm -hmm. alcaldessa Diana Morand. Eh, deia només fa dos dies que tampoc hi ha tanta pressa per tancar aquest pacte d'esquerres amb compromís més gandia unida, tot i que es mostrava bueno, convençuda de que sí que es podrà durar a cap aquest pacte. No sé si haurem d'esperar fins i tot a, a la investidura per a començar a fer aquest pacte. Sí, no hi ha pressa i no hi ha pausa. Jo crec que el, hi ha una evidència en les urnes, que és que per primera vegada en la democràcia l'esquerra suma 15 regidors en Gandia, és un resultat eh, inèdit que jo crec que refrenda una, una tasca de govern que hem fet estos anys en els més difícils de, probablement també de la democràcia i el que ha dit l'alcaldessa és ben cert. Nosaltres preferim com a opció política un govern ampli, un govern consensuat, eh, un govern que actue amb la mateixa generositat amb què hem treballat estos anys que no un govern solament de la nostra força política. És cert que nosaltres interpretem la victòria no com a una, una fi en si mateixa, no, no es tractava de guanyar per guanyar i jo crec que no ens hem de recrear en el resultat sinó que ben al contrari hem de correspondre al que les urnes han dit, a aquesta pujada que té el Partit Socialista, correspondre amb tota humilitat i sobretot amb, amb molta eh, més dedicació de la que ja hem fet estos anys i cap eh, per a respondre a ese suport majoritari que hem rebut. Jo crec que això és més fàcil de fer si tenim un govern de 15 que si tenim un govern de 11 i si ens pregunten els regidors del Partit Socialista preferim un govern de 15, preferim un govern ampli que no un govern de 11. Jo crec que per això tenim temps de parlar, podem fer-ho abans i després de la investidura, jo crec que ho farem abans i després de la, de la, del dia de la investidura, i el que cal ara és un govern de base àmplia, un govern que seguisca consensuant els grans assumptes de la ciutat, eh, perquè crec que pactar te dona una mirada compartida que va molt més enllà de la posició únicament d'una sigla política. Nosaltres ens hem sentit còmodes en eixa forma de consensuar els grans assumptes de ciutat, de consensuar fins i tot de vegades la discrepància, per què no? No sempre pensem totes les forces polítiques igual, fins i tot dins del propi govern, perquè tenim arrels distintes i maneres distintes d'entendre segons quines coses, però en els grans assumptes de ciutat ens hem sabut ficar d'acord. I jo crec que el que s'ha valorat primer ha sigut aquest enorme treball que s'ha fet. Nosaltres pensàvem que no tindria el referèndum que finalment ha tingut en les urnes. Afortunadament no estàvem del tot encertats. Ha tingut el referèndum de la ciutat de Gandia, aquesta enorme dedicació per atraure a l'Ajuntament de la Quebra i fer-ho de la manera en què s'ha fet, fent-ho compatible amb l'arribada d'inversions, traçant entre tanta dificultat i entre tanta urgència un projecte per avui i per a demà en, en la ciutat de Gandia. I jo crec que en el, amb l'aval que tenim tan ampli en les urnes, ja no parles solament de la base electoral del Partit Socialista, que menys que sentar-nos a parlar amb els companys de govern al llarg de la legislatura per a que el govern siga de 15 i no siga de 11. Uh -huh. Senyora Gandete. Des de Compromís Més Gandia Unida estem en la mateixa, en la mateixa línia. Hem fet un, un govern eficaç on nosaltres hem segut una garantia de reflectir també aquesta pluralitat, no? aquesta pluralitat existent en, en la ciutat. Eh, evidentment, jo i compromís més gran dia unida aniríem en eixa línia d'arribar a eixe gran pacte per a poder consensuar els grans projectes i estar oberts també a la resta de forces polítiques en eixos grans projectes de ciutat com com hem dit en campanya i hem dit sempre, no? Eh, S'intentarà, eh, des de la nostra posició, evidentment, eh, pensem que no s'ha no visualitzat prou que era un govern de coalició, en esta legislatura, això no té culpables, simplement és, una dada, eh? Eh, i això s'hauria de, de, de visualitzar també en esta... pensat com, com es No, això, això formaria part de les de les negociacions. Val? És a dir, eh, està parlant de car... no, de no té res, de... tampoc... Això són coses... Eh, simplement és una descripció del que ha passat no? Està o clar vostè, que... vostè la baixada d'un regidor de compromís més gran unida a aquesta falta de, visu... de visibilitat de la feina de... del seu partit? N'hi ha molts factors, eh? i un seria... I un seria i un seria això, però n'hi ha molts, molts, més factors, com, com el context, el context general. El context general, si, si mirem el context general, eh, est, ha passat en les ciutats mitjanes del, del país, ha passat més o menys el mateix, no? I aquesta concentració de vot progressista en, en el PSOE. Uh -huh. Per tant, n'hi ha molts factors ahí a tindre en compte, a valorar i que, i que valorarem. No? Però això no té, és una qüestió ja d'interpretació sociològica. El que sí que tenim clar és que hem de fer un, un, un govern estable i estem per, per apostar per aquest govern estable, un govern on tots tinguem la nostra parcel·la compartida, Eh? De, de, perquè ha funcionat i pensem que pot funcionar en aquesta legislatura però al ve de gandia, una legislatura que es presenta no tan amarga com l'anterior gràcies a la gestió que, que s'ha fet durant aquests quatre anys i que per tant hauríem de saber aprofitar entre tots. Senyor Gregori, el Partit Popular encapçalarà l'oposició amb nous regidors a què atribueixen aquesta pèrdua de regidors i, bueno, en fi, els mals resultats que va reconèixer el propi Víctor Soler? Sí, bueno, jo, en primer lloc, tot i que ho hem fet també personalment, felicitar el Partit Socialista, crec que també és democràtic felicitar a qui ha estat el guanyador de, de les eleccions. I jo crec que n'hi ha una doble valoració, una numèrica mm -hmm. no, i una política. En quant a a la numèrica és veritat que en este cas el Partit Socialista ha pujat no sols en edil sinó també en vots. En però propera, 2.400 eh, vots, i la resta xina, de partits eh, que també tenien representació a l'Ajuntament, Ciutadans, s'han mantingut i eh, més Gandia, Compromís Més Gandia Unida i el Partit Popular han perdut. Jo crec que eixe auge en este cas del Partit Popular, eh, del Partit Socialista, perdó, eh, numèricament parlant, se li ve també atribuït per eixa ola de pujada que té a nivell nacional, ho hem vist jo crec que en, en tot el panorama polític, tant a l'estat espanyol com a la comunitat eh, valenciana i crec que ha, ha hagut un trasbasse de, de vots de, de partits de l'esquerra, en aquest cas els que ha perdut eh, més Gandia eh, eh, o, o que ha perdut també eh, Podemos, que també ha perdut vots eh, respecte, o d'altres partits que se presentaven en 2015 com guanyen Gandia i que ara no se presentaven. No? Jo crec que ha hagut un trasbasse d'aixòs vots de, de partits de l'esquerra que per partit socialista tot i estar en, en un moment també d'auge com a marca eh, política. I en el cas del de Partit Popular Popular, s'han perdut vora 3.700 vots, n'hi ha hagut partits nous més a la dreta del Partit Popular, com és el cas de, de Vox, i crec que en el nostre cas no ens ha beneficiat gens eh, aquesta abstenció, que jo crec que també és un plantejament que ens hem de fer tots els partits perquè ha sigut eh, massiva i això no, no crec que no és bo, no? Tots apel·lem a la participació en unes eleccions i estem parlant de que ha hagut una, una abstenció eh, molt nombrosa i crec que no és bo per a, per a ningú tot eh, i això, després venen eh, valoracions eh, polítiques que poden ser de, de tota índole, des de que el venim d'unes eleccions fa un mes a nivell general i, i autonòmic, mm -hmm. des de que la ciutadania pot estar eh, cansada de tindre tantes eleccions en tan poc de temps, des de que la marca del Partit Popular en aquests moments no està en el seu millor moment, tot i això, jo crec que així sí, a Gandia i tot no tindre el resultat eh, esperat, perquè no és el resultat evidentment que ens, eh, que ens agraï agradat ni molt menys, però estem millor que altres ciutats del nostre voltant o altres ciutats similars en quant al número d'habitants i dins de la província de València, com Torrent, com Sagunt, com Alcira, com la pròpia capital, com València Ciutat, eh, nosaltres hem mantingut més el tipus que, que, que aquestes ciutats, no? que s'han quedat en un 21 o 23% de, de vots, quan nosaltres hem tret un 31, eh, quasi 32% de, de vots. No? Tot, i, tot i la crítica i autocrítica que haurem de fer i haurem de reflexionar també en estos pròxims eh, dies i tot no ser el resultat eh, esperat estem millor que altres ciutats o eh, de on el Partit Popular també ha tingut una baixada eh, important. Per tant, no va haver canvis a priori. Dins, ara parle del Partit Popular, no del grup municipal. No va haver canvis, no va haver dimissions, no va haver... Vostès fan un, una lectura positiva de resultats no tan veure, -tampoc positius. tampoc hem fet encara una executiva de, del partit per a reflexionar i fer autocrítica d'estos eh, resultats i va haver canvis s'aniran produint en les pròximes setmanes o en els pròxims temps. També venim eh, d'una situació en què el Partit Popular no ha pogut fer el seu congrés com era eh, lo esperat per a tindre una nova estructura eh, de, del partit. També sabem que el nomenament del candidat va ser eh, tres dies abans de, de, de falles, en unes festes tant falles com Semana Santa per enmig, en unes eleccions generals i autonòmiques també per enmig. Jo crec que totes aquestes situacions mm s'han pues, d'analitzar bé perquè cada una tindrà la seva corresponsabilitat en aquest aspecte en bueno, aquests resultats. Senyor Renault. Quina valoració fa dels resultats obtinguts pel seu partit? Bueno, yo creo que de los cuatro grandes partidos ha habido un clar ganador, eso és es, es obvio. De los altres dos, Eh, ha habido un perdedor, que también está claro, de, de 12 escaños baja a 9, Mes Gandía baja a 1, y lo que es el Ciudadanos Gandía se, se queda en empate. Eh, yo personalmente no puedo estar contento, aspirábamos a más, habíamos creado un equipo nuevo, veníamos eh, con a, un, un partido totalmente renovado y aspirábamos a, a, a tener algo más. Pero estoy un poquito en la línea de que me, me preocupa un poquito el tema de la democracia, de que. Más de 4.000 personas se quedaron en su casa sin, sin, sin querer, no sin poder, sin querer votar. Y eso también tiene que ser un, un poco llamativo. Eh, se puede achacar también eh, que, como estaba diciendo el señor Gregori que hace tan solo un mes hubo unas elecciones nacionales. Mm. Eh, en los colegios electorales, supongo que el señor Alandete, Prieto y Vicente, vimos también que la victoria del Valencia o bien las comuniones se mm -hmm. podía, podía afectar. Pero claro, eso ya son... Eh, Imaginaciones, ¿no? No, no llegamos a saber realmente la realidad de por qué se fue tanta gente. Bueno, yo volviendo al, a, a mi partido, eh, yo realmente he podido trabajar 20 días. En, en las políticas no pueden servir las excusas, yo no puedo poner excusas, yo no estoy contento. Eh, hemos conseguido el mismo, el mismo resultado que hace cuatro años, bien es verdad que con un porcentaje un poco más alto de, de votos al anterior pero se aspiraba a algo más, pero luego hay que tener un poco de realismo. Si pedimos a todos los ciudadanos de ciudades de Gandía de que eh, hay que ser realista, hay que ser honesto, pues también hay que serlo. Hemos tenido muy poco tiempo, muy poco margen de, de trabajo, um, como te estaba diciendo Marina, tan solo tres semanas, y bueno, pues esto tal vez nos no haya dado tan muy poco tiempo para poder tener un, un mejor resultado, tal vez. Sin embargo, señor Renó, han mantenido prácticamente los mismos resultados que en la anterior legislatura, desde luego su voto no va a tener el mismo peso que el que tenía el de su antecesor. Eh, ha cambiado muchísimo el panorama dentro del ayuntamiento. Desde luego que ha cambiado, pero también es verdad que este resultado en contra de Ciudadanos también va a dar posiblemente una estabilidad mejor al gobierno. Y si todos vamos a mirar por los eh, por el bien de los ciudadanos de Gandía, yo creo que en este caso a mí me perjudica, a mi partido me perjudica, pero puede dar una estabilidad de que los demás puedan trabajar un, un poco mejor. Yo también creo que hay una lectura muy importante. Eh, la señora Morant eh, fue elegida eh, alcaldesa de Gandía hace cuatro años, no con los votos realmente de todos los ciudadanos, donde sacó uno de sus peores resultados. Ahora sí, ahora eh, la alcaldesa ya puede decir con toda la razón del mundo que ha sido elegida y que puede mandar el día y Esto supongo que, y esperemos que que no llegue a tanta crispación como los últimos cuatro años. Yo desde luego que mi postura y los ciudadanos han elegido que yo esté en la oposición y es donde me voy a estar y donde voy a luchar por los intereses de, de mi partido y sobre todo lo más importante de los ciudadanos de Gandía. Señor Prieto. Bueno, jo crec que en una democràcia representativa els resultats són sempre legítims. No baixen els ovnis a un gir en la investidura a un candidat o una candidata perquè la democràcia representativa és això, els regidors. I les regidores conformen majories, d'això es tracta també ara, de conformar una nova majoria. Nosaltres volem que de progrés per a no detindre el projecte polític que hem encetat aquests quatre anys. Ja vam dir en campanya que quatre anys no eren suficients, especialment en els quatre anys que havíem viscut nosaltres dins de la casa. Jo no recordo, eh, parlant amb companys del partit, que han estat altres legislatures, una etapa democràtica on ha estat tan difícil treure avant eh, un ajuntament com el de Gandia, que té 500 treballadors eh, i un pressupost de més de 80, entre 80 i 90 milions d'euros. És impossible eh, fer un projecte polític en les circumstàncies en què vam trobar l'Ajuntament i ara ja estem en condicions de fer un nou projecte polític sabent que la casa està molt millor, que l'hem posat a punt, que és possible començar a fer xicotetes inversions, eh, que no tenim el, el llast del deute comercial, és de veres que el deute financer eh, el pagarem encara molts anys, i amb els peus en terra i amb la sensació de governar amb eixe trellat i amb sense sensatesa amb què s'ha fet este temps, volem apel·lar a aquesta nova majoria de progrés, en eixa democràcia representativa, ara és cert, que amb un suport electoral molt més majoritari. Jo crec que s'han votat dues coses. És cert que la manera de fer, la manera de gestionar, però també les formes. Hem fet una campanya electoral... Eh, pràcticament eh, sense cap... Eh, He de dir-ho, impecable per part de eh, tots els partits, llevada alguna situació però, puntual, sí, però jo crec que m'agraden tots eh, els ciutadans. Però és que ha sigut un reflex de com s'ha fet esta legislatura. Esta legislatura, que és de veres que ha tingut debats, eh, podem tindre gresca i podem tindre debats acalorats, però no ha sigut una legislatura de la crispació. La gent ja no volia crispació, la gent ja no volia enfrontament, la gent ja no volia les formes d'excés verbal al que es va arribar en la legislatura de govern de, del Partit Popular, la legislatura passada, i això era molt, molt difícil de combatre perquè un no haguera pogut pensar que així venia un govern d'esquerres a fer revanxa i al contrari no hem, eh, no hem tingut una paraula més alta que una altra i això també jo crec que s'ha valorat en el, en el resultat electoral, deixa un militant. Vull fer-li una pregunta. En quin moment es decideix les condicions en les quals treballaran els grups municipals? Quantes dedicacions exclusives, parcials, tindran? Com es pacta això? Normalment és una qüestió que es tracta sempre abans de la investidura. nosaltres, la legislatura passada, perquè la investidura no va estar clara fins al dia anterior, eh, però jo crec que, tenint en compte que els números ara són distints i la situació és distinta, és una qüestió que podem parlar abans de la investidura. I pot canviar respecte a aquesta legislatura? Cada legislatura té un... Cada legislatura canvia canvia, però hi ha una cosa que per nosaltres, no sé si jo no parlo per, per altres partits, no ho dic tampoc, però eh, hem fet una cosa que també alguns ens criticaven a l'inici de la legislatura. Fer com fan no és pecat, ens diuen alguns, no? Doncs pues no. Jo crec que l'oposició, i això no, no ha de canviar mai, governe qui governe, qui estiga en la posició, qui estiga, tots necessiten recursos per a poder fer eh, política, per a poder parlar de política i dels assumptes públics, perquè tots ens devem a una representació del, del, dels ciutadans que ens ha triat i també tenim la exigència de que igual que existeix un poder, ha d'existir un contrapoder que el qüestione, que li digui al poder que les coses no estan ben fetes o que els projectes no van bé. Això necessita de recursos, de temps, el, el temps de les persones necessita d'una dignitat i jo crec que tots els regidors en una ciutat tan gran com Gandia que necessita tanta dedicació dels seus eh, representants públics, tots necessiten una dedicació i una mínima dignitat econòmica per a poder treballar. Comple Completament d'acord i en això no... Acostes el micròfon. Completament d'acord i en això no, no hi haurà cap problema. Eh? Precisament estem tots, tots hem estat elegits precisament eh, per a representar a la ciutadania i, i totes les persones són igual i com que totes les persones són igual tots els representants de les persones, en aquest cas els veïns són iguals i han de tindre els mateixos recursos, la mateixa possibilitat de eh, treballar de cada un des d'una posició, uns des del govern, els altres de la, des de l'oposició, treballar pel, pel bé comú, treballar pels interessos del veïnat. I en això eh, tots, jo crec que, que no hi ha dubte i tots estem d'acord. També no hi ha dubte que Eh, José Manuel no va ser el dia abans, va ser el mateix dia. ara no ho recorde És de veres, és de veres, és de, sí, sí, de Diríem sí, sí, tres quarts d'hora abans. Sí, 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 és cert, té raó. És que estava allí, té i clar, raó. vull dir, i com que estava allí, no hi ha dubte, la nostra postura, evidentment, és, sí, sí, sí. és revalidar ixe, ixe govern de progrés, un govern de progrés que xafa els peus en terra, com ha xafat els peus en terra, fent eh, les xicotetes coses que faran possible que Gandia seguís millorant. La eh, seva assemblea quan es reunirà? Perquè eh, sempre va per davant el que diga l'assemblea? Clar, dijous. La primera, la primera assemblea dijous, però com... I partíciem vostès alguna condició mmm, cine, quan con alguna condició de partida per a poder pactar amb el Partit Socialista? No. Tampoc perquè no, els números no donen per a que vostè no no, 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 condicions. No, no per això, sinó perquè encara no s'ha reunit l'executiva i evidentment no, no, no partim de o res. Sea, no, de... Pels, no números, els números donen per al que vulguem que donen. Vull dir, si, la, sí, el nostre eslògan era de decisius, força... crec que som decisius també. Eh? Mm. Decisius, evidentment, el Partit Socialista té una major representació, això no, no cap dubte, i, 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 però nosaltres hem estat i continuarem estan en ixer govern si s'arriba a acord, que jo crec que sí, perquè nosaltres el que volem és fer faena, Fer uh -huh. faena des del primer dia. ho hem dit i seguirem fo uh -huh. i per tant la millor, la millor manera és eixa, entrar en un govern i col·laborar en que les coses vagin millor, donant cabuda també en els projectes de ciutat a tots els partits polítics. I com afrontarà el Partit Popular eh, quatre anys més d'oposició? Amb, amb quin esperit? Amb quina força? Doncs pues un esperit jo crec que també com hem encetat en estos últims dies eh, renovadors i amb il·lusió. Possiblement dir-ho ara a tres, tres o quatre dies de les eleccions, pues queda un poc eh, palès, però bueno és la tasca en la que ens han eh, encomanat eh, fa qu quatre anys eh, jo crec que la ciutadania amb, amb el resultat que teníem i amb dotxes regidors, jo crec que la voluntat era un, una altra, no va ser eh, així, nosaltres mateixes ens vam sentir eh, enganyats i ara la cosa ha canviat, per tant, ara el que hem de fer és continuar il·lusionant, fer la oposició o fer una, una tasca de control la, al govern de, de la ciutat i en base a això treballar. Nosaltres sí que ens agradaria reclamar, ja que les paraules en aquest camí van també per part de, de, de Més Gandia i Partit Socialista, és que per aquelles coses de ciutat, que jo crec que en aquesta legislatura moltes vegades se'ns ha deixat eh, de costat, que sí que se comptarà en el Partit Popular, tot i no necessitar-ho, perquè ara la suma, com diem, eh, és diferent, jo crec que és important que en les grans decisions de la ciutat eh, se'ns consulte, que n'hi hagi un, una relació també més estima, estreta. Eh, jo recordo que en aquests quatre anys eh, l'alcaldessa i el, el, portaveu de, de l'oposició no s'han assentat els dos a sols també per a tractar temes de ciutat, s'assentaven en junta de, de portaveus, on estaven tots els partits, però no ha hagut aquesta sintonia tan, tan propera, no? quan jo crec que de vegades és necessari, tot i tindre diferències ideològiques, és necessari per atraure traure coses importants a la ciutat, com per exemple una cosa que, que així hem, hem debatit molt, com pot ser el tema de Sancho Llom, no? Entonces, Coses així, jo crec que són importants per a la ciutat, que van a, a, a estar durant molts anys i, per tant, és important comptar en tots els municipals i que n'hi hagi un consens. Jo crec que és el major reclam que nosaltres anem a insistir durant aquesta legislatura. Eh, senyor Renault, vostè ha reconegut en eh, una nota de premsa que rebíem ahir mateix la seva inexperiència política. Eh, comença ara en política. En qui va inspirar-se? Com va fer la seva tasca? De qui va aprendre? A ver, sobre todo dijimos que queríamos trabajar con honestidad y para ser honesto yo reconocí desde el primer día, además yo creo que era obvio, pues, no era ninguna sorpresa de que yo no venía del mundo de la política. Aquí yo creo que hay unos señores que son profesores, ellos vienen con más experiencia, yo no hemos vendido humo, además no podemos empezar a hacerlo. Lo único de que dentro del del mundo de la política hay gente como yo que empiezan siendo trabajadores como yo que, empe que empecé a trabajar a los 15 años y que, y que nunca me ha dado miedo el trabajo y con ello lo voy a llevar también en el mundo de la política bien es verdad que dije en la nota de prensa que hace falta formarse eh, esos dos señores en particular el señor Alandete eh, no sé si tanto pero saben cómo funciona un ayuntamiento desde arriba hasta, ahí hasta abajo pero también fíjate lo que te quiero decir, Marina. también, esto es... también hemos empezado de cero, ¿eh, Pascal. También. Que correcto. Nos, que no se ha enseñado a nadie. Claro, correcto. hemos ido aprendiendo sobre ah, hay, la marcha. Eh, correcto. En, eh, yo, me consta de que hay mucha gente, sí. pero no lo puedo decir yo. Yo sí. tengo que, que hablar de mi equipo, de que mm. ya dijimos que, que no veníamos de, del mundo de la política. Mira. Yo como la tele, la radio se graba todos los programas, me gustaría que recorramos eh, el día que se ha grabado esto y para reflejar un poquito el bien que queremos todos para Ciudadanos de Gandía. Eh, ahora los ciudadanos se han elegido, han elegido bien, creo que todo el mundo no puede dudar nadie de, lo, de los votos, pero hay que recordar que nueve escaños son muchos y uno son diez, es decir, también eso quiere decir que había muchos ciudadanos de Gandía que no estaban de acuerdo con la labor que se estaban haciendo, se tienen que escuchar se tiene que plantear, Erios, también dónde están las dudas, dónde están los problemas reales que, que los hay que vamos a intentar solucionarlos, pues como digo si hay esta buena armonía esperemos como, como, como tú has dicho, Marina, de que ha sido una campaña mucho más limpia, mm. pues esperemos de verdad que haya esa sintonía entre todos los grupos grandes, los partidos grandes y que evitemos ya esa crispación de denuncias, de odios porque al final estoy convencido de que esto también se refleja en los 4.000 personas que no confían en ir sí votar segurísimo que mm. tienen un cansancio político y que ven de que uno se odia y yo no voy a entrar en el juego de ninguno de los cuatro para hacer una autocrítica acabar, y yo sí, y es imposible volver a empezar una base de cero sin hacer autocrítica creo que debemos de hacerla y sin llegar a unos acuerdos Todos para el bienestar de la Bueno, pues señor eh, Prieto, 30 segons per acabar. Nosaltres ens sentim en deute amb el suport rebut i anem a correspondre-lo amb molt més del treball, del molt que ja hem fet, amb aquesta dedicació absoluta a aquesta ciutat. Primer eh, serà la ciutat, sempre i ahir nosaltres farem el que ja hem fet, en companyia d'altres forces polítiques, mai en solitari, avant posant els interessos de la ciutat primer, eh, telefonant a tots per a les coses que siguen bones per a Gandia, i sobretot fent valdre el que ja vam dir en la campanya, que és que si guanyàvem nosaltres no guanyava una opció política, sinó que guanyava la ciutat. Doncs els quatre, moltíssimes gràcies. Anirem, vegem-vos en esta taula de debat a la qual ja estan vostès convidats. Gràcies.